Jo soc Marc Tripat, de fet soc arquitecte, no soc professor. El que passa que estic especialitzat en arquitectura per gent gran. He viatjat per diversos països nòrdics i Estats Units i Alemanya, etc., per veure quins són els models més interessants de models d'arquitectura per aplicar l'atenció centrada en la persona de forma més eficient, i aquí he vingut a explicar una mica tot el que sé en relació als entorns per persones grans amb demència. La classe que jo dono és un repàs, diguéssim, històric des dels les primeres vegades que es va començar a atendre les persones grans, les primeres idees que es van tenir per atendre persones grans, passa per l'explicació dels diferents models que hi ha hagut de residències fins a la data d'avui. Explico fonamentalment el model nòrdic com a model d'èxit per l'atenció a la gent gran en el paradigma de l'atenció centrada en la persona, i finalment explico alguns dels projectes que jo estic portant en marxa ara en aquests moments, el model que estic implementant a partir d'aquest coneixement, i al final explico una experiència d'un grup de recerca en el qual hem proposat un model de futur per l'atenció a la gent gran. Home, jo penso que si se'n van d'aquí amb una idea de com han de ser els entorns i com han de ser les residències a nivell d'arquitectura, a nivell d'acabats, a nivell de forma, de colors, de textures, quina és la millor manera per poder aplicar l'atenció centrada en la persona de forma més eficient, crec que serà l'objectiu més important i suficient. Només podem valorar-ho de forma positiva, o sigui, tot el que sigui ajudar a obtenir més coneixement és fonamental. Vull dir, viatjar, conèixer altres cultures, veure altres maneres d'atendre les persones grans és el que m'ha portat a mi a poder impartir classes. Per tant, totes les persones que es formen i augmenten el seu coneixement d'atenció a la gent gran serà perquè quan nosaltres siguem grans alguns pugui dir que millor del que fem ara, no?